Tornem a arribar al mes de febrer i arribem a la 11a fira del Farro de la Vall de Bianya. Això com vàrem començar, ni nosaltres ens pensàvem que funcionés d'aquesta manera i que tirés tan endavant, no? I del que sí que estem contents sempre, com cada any, és que tenim l'artista en Quim Domènech, que és el que ens fa el cartell, i cada any que ens l'ha fet ell, doncs ara esperem a veure la sorpresa que ens portarà, no? El repte és d'intentar fer un cartell completament diferent cada any, que doni la sensació que ho ha fet un artista diferent, perquè tots tenim el nostre estil que molt determinat i després pot passar que s'assembli molt, que es repeteixin, i cada any hi ha l'esforç això de fer un cartell molt diferent, tant d'estil com de color, i amb un tema que també és un tema bastant limitat, que és el farro, que tot gira entorn del blat de moro. Si cada any el tema fos diferent, si cada any fessin un producte diferent, potser seria més fàcil, perquè aniries introduint productes diferents, però el fet que sigui el mateix, doncs has de fer l'esforç aquest que sigui diferent. I bueno, però com que ja tenim una sèrie de trucos i experiència, doncs sempre intento agafar alguna referència d'alguna cosa iconogràfica que més o menys la gent ja coneix, com per exemple l'any passat vàrem fer a partir d'un quadre d'en René Magritte, que hi ha un personatge que té una poma davant, doncs per comptes de la poma vàrem posar el blat de moro, o el cas aquest del cartell aquest que tinc aquí a darrere de l'Andy Warhol, doncs la sopa Campbell la vàrem convertir en la sopa de farro. Aquest any, com molt similar als altres anys, la programació de la fira bàsicament es basarà en el primer cap de setmana de febrer, però aquesta setmana ja estarem a la plaça Mercat per promocionar una mica el que és la fira, les activitats i fer degustacions de farro, que també ho farem la setmana vinent al Mercat de la Canya. I després ja el dia de la inauguració, que serà el dissabte 3 de febrer, que serà aquí a la sala de plens de l'Ajuntament, on serà l'obertura a càrrec de l'alcalde, d'en Santi, i després hi intervindran la Mireia Badosa i en Xevi Plujà, com l'apartat on els altres anys venien fent les xerrades, que aquest any aprofitarem per inaugurar la sala expositiva que està en el primer pis de l'Ajuntament, on hi haurà les 300 eines del camp en miniatura que ja en alguna altra edició havíem aprofitat per exposar aquí a l'Ajuntament, i que serà una exposició fixa, permanent aquí, on en Xevi Plujà doncs tindrà aquest espai on ens podrà explicar una mica doncs la seva idea, la creació, una mica com ha nascut tot aquest món d'aquesta passió, més ben dit, per les eines del camp en miniatura, i també doncs acompanyat per la Mireia Badosa, que és la persona que ha fet tota la interpretació del projecte, diguéssim, de les eines. Vale? Que això també serà una de les activitats extra o estrella del diumenge, on tothom podrà, durant tot el matí, tindrà les portes obertes doncs per visitar aquesta exposició. Després ja el dissabte, després de la xerrada, la inauguració, l'acte estrella serà el sopar tastet, que el farem al centre cívic, que repetim l'estructura dels últims anys, amb 300 places, on tots els restaurants, artesans i productors del municipi s'ajunten doncs, per crear una activitat extra. I la veritat és que una de les activitats més que tenen més èxit de la fira, sobretot per la gran varietat i també doncs, la implicació de tots aquests artesans i restauradors del municipi. I després del diumenge, bàsicament en tot l'espai d'aquí de l'Urbanització Hostal Nou, hi haurà exhibicions d'antics oficis a través de veïns del municipi, hi haurà 60 parades de productes artesans, hi haurà també cercavila de la colla gegantera d'aquí a la Vall de Bianya amb el gegant i els cabeçuts, i també acompanyats pels gegantons de la Canya. I després, al migdia, farem el que és la tercera entrega o la tercera, diguem-ho d'una manera, el títol honorífic del padrí i padrina d'aquí al municipi, que també fins aquell dia es descobrirà quins han estat els escollits per part de l'organització. I després també hi haurà el taller que ens fa cada any l'Esteve de Panàsia. Després, a més de les coses fixes que hi haurà, com són l'exposició d'animals, que són les passejades en burro, el trenet turístic, aquest any també hi haurà la segona edició de la trobada de Harley Davidson, que vam fer-ho fa 2 anys. L'any passat
com que hi havia previsió de temps que no ens havia d'acompanyar, la vam posposar, i aquest any sí que es portarà a terme la segona edició de Harleys. Vale? I en principi aquestes són totes les activitats que hi hauran dintre aquesta 11a edició de la Fira del Farro.